Segales i segals, benvingudes i benvinguts al Bandera Blava, al podcast de Fórmula 1 en català. Aviam, m'he pensat una miqueta aquest editorial, què diré, i és que ja va haver-hi, aquest gran premi de la Xina va haver-hi una situació esperpèntica, i no parlo de l'enèsima ascensió i retirada de punts de Fernando Alonso, sinó d'una situació esperpèntica que mai a la vida hauria de passar a la Fórmula 1, vale? L'any 94, quan va haver-hi el tràgic cap de setmana a Imola amb la mort de Roland Ratzenberger, la pèrdua de nas, es va trencar el nas Rubens Barrichello, i la mort d'Ayrton Senna, la Fórmula 1 aquell cap de setmana va canviar, és a dir, es va començar a parar atenció a les queixes dels pilots, a nivell de seguretat i tot plegat. Per desgràcia, de tardes tràgiques a la Fórmula 1, recentment també n'hem tingut. Bueno, hi ha gent al xat rajant de la pèrdua de nas. Es va trencar el nas Rubens Barrichello aquell cap de setmana. No em trolegeu. Doncs, desgraciadament, que estic parlant d'un tema molt seriós, desgraciadament hem tingut caps de setmana molt dolents a la Fórmula 1 i molt tràgics. Un d'ells, per exemple, el 2014, quan Jules Bianchi va morir en un procediment que va modificar els procediments de safety car, bàsicament per culpa de l'aquaplaning a Suzuka, el seu cotxe va impactar la grua que estava retirant a un altre cotxe, el cotxe d'Adrian Sutil, provocant-li la mort. Llavors, això també va provocar un canvi en la seguretat de la Fórmula 1. L'any passat, a Suzuka, precisament, vam viure un altre esperpent a la Fórmula 1 amb poquíssima visibilitat. Hi havia grues al mig de la pista i una mica més, i vivim una tragèdia, perquè, diguem, perquè no va voler passar, però Pierre Gasly, una mica més, i s'emporta una grua per davant, amb tot el que això pot... tot això el que pot suposar. I a més, aquest cap de setmana hem viscut l'enèsim esperpent a nivell de seguretat, i és que en meitat de bandera, bueno, es para el cotxe de Valtteri Bottas en una escapatòria, d'acord? Es para el cotxe de Valtteri Bottas en una escapatòria, hi ha només bandera groga, no doble bandera groga, només bandera groga, amb doble bandera groga els pilots han de seguir un delta en un microsector, però amb bandera groga simplement han d'aixecar el peu. Valtteri Bottas estava baixat del cotxe i en aquell sector només hi havia bandera groga, ni doble bandera groga, i a més no hi havia virtual safety car, ni tampoc safety car. Un virtual safety car que es va tirar després de que Valtteri Bottas baixés del cotxe, i havia baixat del cotxe, i ja estava lluny del cotxe quan van tirar el virtual safety car, i a més, després va acabar sent un safety car perquè Valtteri Bottas no va poder posar el punt mort al cotxe, els comissaris tampoc, aquell cotxe no es movia, va haver de sortir la grua i tot plegat. A on vaig? És perillosíssim que un pilot de Fórmula 1 baixi del seu cotxe i no hi hagi virtual safety car, ni doble bandera groga, perquè és un problema gravíssim, gravíssim, perquè posa en risc, doncs, òbviament, el pilot, perquè en qualsevol moment, doncs, òbviament, les condicions no eren les de Suzuka de l'any passat, això és més que evident, però a la Fórmula 1 no hi ha res mil·limetrat, i per tant, doncs, jo què sé, algú se li pot escapar al cotxe i, òbviament, emportar-se a Valtteri Bottas per davant. Per tant, és gravíssim el procediment de safety car. Per sort, no va passar res. Però, per desgràcia, hem viscut tardes molt, molt tràgiques a la Fórmula 1, i no han de per què passar coses perquè replantegem coses, no? És a dir, no pot passar això. No pot passar. Igual que la de Suzuka l'any passat, grues al mig de la pista, el mateix no pot passar que pilots estiguin a peu amb bandera groga. Jo no sé si és culpa de Valtteri Bottas, o no sé si és culpa de... Potser sí, és culpa de Valtteri Bottas,
que baixa del cotxe sense que li tinguin virtual safety car. No sé, entenc que el procediment del pilot no és... no li han de donar permís per baixar del cotxe. És més, és segurament direcció de cursa qui hauria d'haver tirat el virtual safety car molt abans. Aquell cotxe no es movia d'allà, l'escapatòria està lluny, han de sortir gent a recollir-lo, per tant, no sé a què espera direcció de cursa a llançar un virtual safety car que tothom veia claríssim des del minut zero que aquell cotxe es para allà i no l'engeguen. Allò és virtual safety car. Ara que veus que Valtteri Bottas s'està traient el volant, tires un virtual safety car. O una altra cosa, podies tirar una doble bandera groga, que no va ni existir, d'acord? No va ni existir la bandera groga. Bueno, situacions així, és evident que el risc zero en aquest esport no existeix i que a vegades, pues, jo el primer faig molt de meme de que la Fórmula 1, moltes vegades, pues, es fica molt quisquillós en certes coses... Però això no és ser quisquillós en moltes coses. Això és seguretat en situacions 100% evitables, situacions que poden acabar molt malament i que ja sabem, doncs, que en aquest esport tot es gira com un mitjó en un minut. Així que des d'aquí, tibada d'orelles a la FIA, primera vegada a la història d'aquest podcast, primera vegada que se li tiba les orelles a la Federació Internacional per... Bueno, o hi ha direcció de cursa, perquè al final és una decisió de direcció de cursa per decisions d'aquest estil. Els protocols s'han de revisar, perquè els que hi ha ara ja es veu que no s'estan aplicant correctament. L'any passat vam tenir una situació complicada. Aquesta setmana hem tingut una altra situació complicada i això no pot tornar a passar. Clar, el Sogre està dient aquí al xat, no era tan claríssim el virtual safety car si els pilots realment respectessin les dobles grogues. És que no hi havia doble bandera groga. No hi havia doble bandera groga, hi havia bandera groga, no doble. Si hi hagués doble bandera groga, haurien de respectar un delta en aquell sector. Però no hi havia doble bandera groga, només hi havia bandera groga. I us ensenyo la imatge, perquè si algú no la té al cap, òbviament, si esteu a Spotify, doncs, jo què sé, ja la mirareu després. Valtteri Bottas, baixat del cotxe, només hi ha bandera groga. La de la doble bandera groga no ho dic, perquè aquí no posi double yellow flag. No, perquè estàs buscant i no van tirar doble bandera groga quan en aquest moment no hi havia doble bandera groga. Trobareu articles al respecte i tot plegat, vale? No perquè aquí no posi double yellow flag, vale? D'acord? Mira, el Sogre diu, ja, però es podria ser doble groga i però ens ha de respectar. 100%, 100%, però el procediment va fallar, és a dir... El procediment va fallar. No, hi havia doble bandera groga amb un pilot baixat del seu propi cotxe. Per tant, una situació de moltíssim risc. Moltíssim, moltíssim. Llavors, això, la Federació Internacional s'hi ha de posar perquè no volem sustos, ensurts, ni res d'això. Perquè un pilot baixat del seu propi cotxe... i que només hi hagi bandera groga, és sinònim de jugar-te-la per absolutament res. Segales i segals! Resum? Què resum? Què? Sí, resum. Post del Gran Premi de Xina. Come on, where's the blue flex? Do I have to front over? Thank you for what? Left car. Come on, blue flex. Michael, blue flags. Michael, this guy makes us lose the position. Bandera blava. El podcast de Fórmula 1 català amb la parsimònia d'un doblat. El automobilisme és menys esport. És l'esport, és meravellós, però no és un esport. I del pol aeri, que encara no l'he posat a la intro. Perdó, Pol, perdó. Vinga, segales i segals, benvingudes i benvinguts al Bandera Blava, la gent queixant-se al chat aquí en directe de que el Pol Aeri encara no surt a la intro del Bandera Blava. Em sap greu, no hi he pensat.
Mireu, i a més està havent-hi un debat molt interessant, perquè tant l'Herrero com el Pol Aeri ens estan explicant, que ells són comissaris del circuit de Barcelona-Catalunya, que no pot ser doble bandera groga perquè no està a la traçada, i la doble bandera groga és quan el perill està al mig de la traçada. Llavors, el Sugre diu, llavors cada vegada que abandona algú s'ha de treure el tercer safety car. Si algú ha d'anar a peu a l'escapatòria, la resposta és sí, és sí. És sí, l'estona, mitja volta, una volta, el que sigui. El que no cal tenir virtual safety car de 45 voltes. Això no, no, això no. Ni de dos, com el que va passar i després per acabar traient un safety car. No, tu diguem, si està en un escapatori es pot treure ràpid virtual safety car i que duri el que duri la retiració del cotxe. El Chumichumi, per exemple, diu virtual safety car des d'un inici, estava en una escapatòria, ja ho tenia resolt, és apretant botons, és neurocirurgia. Bueno, jo no ho tindria tan clar, això, eh? Volen jubilar el Valtteri. Sí, això és el que... és l'excusa de l'aloncisme amb Fernando Alonso. Bueno, gent, benvingudes i benvinguts al Bandera Blava. Per tant, ens queda clar que no podia ser doble bandera groga perquè no està al mig de la traçada i, per tant, llavors es refuta la meva teoria de que s'ha de revisar quan es llança virtual safety car. No es pot trigar. No pot haver-hi. I algú, em sembla que ha sigut el Pol Eric, que ha posat al xat. Culpa de Valtteri Bottas per baixar del cotxe. Sí, segurament Valtteri Bottas entenc que no deu seguir el procediment que toca, però què ha de fer? Esperar-se fins que surti el virtual safety car? Igual sí, ho desconec. El que sí que sé és que en el moment en què Valtteri Bottas s'aixeca del seu cockpit, com pot ser que el director de cursa no faigui pum, virtual safety car, que aquest tio s'està baixant del cotxe, m'entens? O sigui, m'explico, encara que no, o sigui, imagina't que Valtteri Bottas no segueix el procediment, que no ho sé, el director de cursa en el moment en què s'aixeca ha d'apretar el botó, tio. Que hi ha un tio dret al mig de la pista. Pots parar la carrera, cabron. Para-la, apreta el botó, tio. Aquell de les llumetes, tio. Apreta la flaglight, hombre. Mira tal que s'acaba d'aixecar, tio, del cotxe, hombre. Segur que Bottas ho fa malament. Segur, teniu raó. Mira, per exemple, l'R diu que no pot baixar del cotxe fins que no arribi el comissari. Ok. Vale, compro. Però el director de cursa, en el moment en què veu el tenir Bottas dret al mig de l'escapatòria... no pot apretar el botó. Segurament li haurà costat... no ho he mirat, però segurament li haurà costat alguna multeta o alguna reprimenda o alguna moguda d'aquestes, suposo. Suposo que deu una... Algun toquecito li hauran fotut. I el Sucre pregunta, si està en flames també s'ha d'esperar a sortir? Ai, el Gerard també diu, perquè el director de cursa té moltes càmeres, estava mirant el seu mòbil, que ha rebut un SMS spam i estava trucant al fill a veure si el podia obrir, efectivament. Bueno, gent, ja està fet. Mireu, avui he decidit girar l'ordre del Bandera Blava, ¿vale? No perquè no m'apuntés res de l'esprint ni res d'això. Si voleu, comencem per totes les polèmiques que hi ha hagut aquest cap de setmana. La primera és que la FIA vol retirar Fernando Alonso, ¿vale? La segona és l'aloncisme contra Carlos Sainz, que és una realitat. La tercera és Leclerc contra Carlos Sainz. La quarta és els track limits de Lando Norris. Alguna cosa més? M'oblido alguna cosa? Lance Stroll fent de les seves. Voleu parlar d'alguna cosa més? Vull dir, anirà per aquí. Per tant, el que farem serà... primer escoltar el resum de, i les seccions, menys la del Pol Aeri, que la deixarem pel final, perquè és la verda... merda. La verda blanca i quadres. Joder, no sortia. Verda blanca i quadres, que la deixarem per la verda blanca i quadres pel final. Pol Aeri no tornarà a córrer mai més amb mi, no voldrà. Vale, doncs anem a escoltar. Va, comencem amb la secció del Sugre. No me l'has escoltat, com sempre. Secció que dura un minut. L'anirem pausant també per veure què ens diu. Ui, espera, que no el sento ara, eh? Un moment, comencem bé. Vols dir que no l'has gravat en silenci, això, Sugre? Vols dir que no l'has gravat en silenci? No, que era jo. Gent de Bandera Blava, seré breu un dia. Hola, Norman i gent... L'ha enviat a les 5 de la tarda d'avui, és a dir, fa una hora. De Bandera Blava, seré breu un dia més.
La cursa, gran premi de la Xina, torna després de 5 anys. Bueno, Red Bull dominant, no han primera cursa que no es fa doblet d'aquesta temporada. I primer de tot, a veure, els mexicans, que no, que... Moment, pot ser que es vingui rajada? Vaig a fer disclaimer. És l'opinió de Martí Sugranyes, no de Norman López, vale? No sé què diu. Doblet d'aquesta temporada. Què ha dit? És la cursa, gran premi de la Xina, torna després de 5 anys. Bueno, Red Bull dominant, no han primera cursa que no es fa doblet d'aquesta temporada. I primer de tot, a veure, els... La primera cursa que Red Bull no fa doblet o Ferrari no fa doblet. Mexicans, que no, que el Pérez que no va quedar tercer per l'estratègia. A veure, que portava la mateixa estratègia que Verstappen i va acabar la cursa 20 segons. Que si hi ha algun problema al cotxe, és el que entra el volant i el motor. I després, a veure, Ferrari, a veure si cap a Imola van arribant... Sí, a Imola el WEC, molt bé. No sé, millores espero, sí. Perquè tenim a McLaren, que aquí a Xina ja estava per davant. Però, sí, bueno, molt per davant, de fet, diria. Ens recuperarem 100%, 100%. I després, a la segona divisió, el líder Haas el millor, la veritat. De la segona divisió, Haas el millor. Que imagino que Lobato encara deu estar buscant... si li surt la penalització de Hülkenberg. Vinga, vagi bé. Bon Sant Jordi a tothom. Hòstia, és que va ser increïble. El Lobato dient tota l'estona, que Nico Hülkenberg estava sancionat. I jo, però sanció de què? Però si han dit que l'investigaven per un procediment irregular al safety car, que bàsicament era que va avançar a Lance Stroll, que es va estampar davant seu. I el Lobato dient en narració... que Nico Hülkenberg no quedava desè per la sanció fins que se m'han donat al cap de 4 o 5 minuts, tio. O sigui, és que jo... Però que això està escrit en una pantalla, tio. A la pantalla els hi surt. Incident, 10 segons, no sé què. Incident, investigated. Tio, però és que és llegir la pantalla. És horrible, de veritat. A tot això, avui seré molt breu, crítica a DAZN. Lo del lag, què? O sigui, quants capítols del Bandera Blava hauré de dir que, sisplau, Pedro de la Rosa, calla't un mes, hombre, amb el tema dels spoilers. Totes les qualis igual, tio, totes les qualis. Sempre que passa alguna cosa bèstia, alguna cosa no sé què, sempre, pesau, tio. Sí que el poden solucionar, que apreti el botó de pausa, que es mutegi, tio. Que es mutegi, tio. És facilíssim. És molt senzill, tio. És que és molt senzill. Perquè... O sigui, hola, Norman, pensem... i gent de Bandera Blava. Ai, seré breu un dia més. Quin susto, tu. Quin susto. Joder. Molt fàcil. Si ha de tenir spoilers i se li ha d'anar escapant, muteges. Això és l'equivalent. És que vaig veure un tuit que em va fer molta ràbia, que aviam si el puc llegir, no us diré de qui és, però aviam si el puc llegir perquè crec que no es pot estar més equivocat. Que és l'estic buscant, és del dissabte, del divendres, no, del dissabte va ser això, al matí. Joder, no el trobo. És que ara no el trobaré. Aquí. Sé que en el momento en el que Pedro se emociona hace un spoiler a todo el mundo y nos quita un momento mágico, pero macho, mirad qué ilusionado está porque Fernando está P2. Criticarle por spoilear esto de forma inconsciente, entre paréntesis, es feliz, no tiene sentido. Personas amb milers de seguidors a Twitter. Lamentable. És lamentable. És, literalment, és com si... un narrador de futbol canta un gol abans de que el veguis. És això. Home, no, però és que està feliç perquè ha marcat el Barça. Sua la polla el Barça, tio. Que vull veure'l, tio. Què m'estàs dient, tio? Per què m'estàs dient, tio? No diguis tonteries, hombre. Per què m'estàs dient? Se n'hi deu ser professional, collons. I si veus les imatges abans, com que ets professional, en teoria, doncs no pots fer això, tio. I no és culpa del de la Rosa, és culpa de la... Perquè al final això és que ningú de direcció li ha dit mai. I porta
Dos anys fent això, tio. És horrible. Jo, per sort, en aquell moment em va enganxar veient Sky Sports. Escoltant a Damon Hill, narrant aquesta última volta, va ser espectacular. Va ser espectacular. I allà es va desfer elogis a Fernando Alonso. Titular, Norman López, em sola polla al Barça. Bé, una mica. El futbol, en general. Sí, però no és ben bé així, això, eh? És a dir, podrien arribar a quadrar les imatges. Existeixen retardadors d'àudio. És a dir, per exemple, la ràdio, us poso un exemple, RAC1 té uns aparells allà a la planta 15 de la Diagonal que el que fan aquells aparells és endarrerir el so per quadrar-lo amb la tele. Això existeix, us ho prometo, jo els he vist. I és un aparell que val pasta. Que el que fan és li posen delay i li foten delay a la senyal de la FM. Vale? Li foten delay a la senyal de la FM, en el sentit de que això es pot arreglar. Es pot arreglar, hi ha aparells, hi ha eines ja que existeixen. Ràdio Ciutat de Badalona utilitza una eina d'aquestes també per fer-ho amb els partits de la penya, per exemple. I entre ells no podrien parlar. Això és cert, però el que poden fer és, tirar-li delay a les imatges, al de la Rosa, això li podrien fer, i dos, el que poden fer és que algú li digui que no pot comentar coses d'actualitat. És a dir, coses que passen al moment no les pot comentar. M'explico? Llavors, de la Rosa, tu no diguis si algú ha fet segon. No ho diguis. Fes el comentari sobre el segon d'Alonso. Ok. Però no pots dir, va ganando microsector. Si està al sector 1, què m'estàs dient? Saps? Aquest és el tema. És a dir, el problema és de direcció. El problema és de direcció. És d'un realitzador, d'un... M'entens? És del tècnic, és tècnic. És a dir, ell no... O sigui, sí, ell... O sigui, el problema és que això no li haurà dit ningú. No li haurà dit ningú, això, saps? Però el problema és això, que ningú li haurà dit això. I el que han de fer és això, és joder, no pot comentar coses d'actualitat. Vale? Per exemple, bueno, és que els exemples són aquests. No sé si el tema de la imatge es pot, ho desconec. Si a nivell tècnic no poden quadrar les imatges, no poden endarrerir-li la imatge, perquè potser no poden, podria ser que no poguessin, el que haurien de fer és, a nivell humà, dir-li a la persona encarregada, al tècnic, al responsable d'emissió, dir-li, mira, tio, o al director del programa, que li digui, tio, quan no comentis coses d'actualitat, perquè ni parada bona, ni parada mala, ni res. Silenci. Quan la gent ho vegi per la tele, llavors, aquí vaig. Crec que no és tan difícil. És bàsicament com si un narrador de futbol canta un gol abans que el veguis, perquè la sensació des de casa és la mateixa. És exactament la mateixa, saps? Llavors, això s'ha d'arreglar perquè no pot ser. Sort que no ho vaig escoltar en directe. M'hagués enfadat molt. Jo vaig veure el clip directament. Sort. Ai. Vale, anem a pel Meller. Bueno, el Meller, sabeu? Vale, anem a fer porra de la secció del Meller. Dirà que la FIA vol retirar Fernando Alonso. El Meller, de fet, us vaig ensenyar el tuit, el tio va penjar un tuit on tenia a Dazón de fondo i el tio estava escoltant a Nanosexo de fons. Segurament rajarà de Carlos Sainz, és molt possible, molt probable, quasi segur. I mira, us ensenyo el tuit que va fer el Pau Meller, és exactament aquest, doncs el tio doncs, veient Dazón amb Nanosexo aquí de fons. Aquest és el nivell del Meller. Seguríssim, estic, bueno, 100% segur d'aquesta secció. És la seva opinió d'això. A tot això, que sapigueu que Desobediència Corifista, el seu podcast, diguem, el de veritat,
li han han fet samarretes, vale? Que estan bastant guapes, i us les podeu pillar. Vull dir, a mi no me la regalen, eh? Ho dic perquè no és públic. Vull dir, si voleu, us la podeu pillar. Algun dia farem samarretes del Bandera Blava, no patiu. Aviam, què diu el Meller? Anem a escoltar, que bueno, em fa patir, sincerament. Em fa patir una mica. El tinc, i no sé ni on el tinc, la seva secció. Aquí. No l'he escoltat, dura 2 minuts, eh? 2 minuts. No tenen sprint race de fons. No té sprint race de fons. No té sprint race de fons el Meller, perquè són massa poc aloncistes per ell. Ell necessita top tier. Bona tarda, Norman, i feliç dilluns als oients del Bandera Blava. Primer de tot he de demanar disculpes perquè durant unes quantes setmanes se m'havia complicat, no estava aconseguint veure les curses, doncs perquè eren a les 7 del matí i m'agafàvem 4 roncoles a sobre i vaig preferir en aquell moment, pel bé de tothom, no enviar cap àudio. Mira, ho haguéssim agraït. Ens hagués agradat. Propera vegada li exigiré. Dit això, hem tornat a la bona vida, als bons horaris, de veure la cursa, sortir a esmorzar, sortir a córrer una estona, així que hem tornat. Ell, vull dir, parla en tercera persona, però ell, jo no. Tot està al seu lloc. Comentari de la cursa d'aquest cap de setmana, primer de tot. Opinió de Pau Meller, no Norman López. Aquest esport és molt, molt divertit en algunes ocasions. Gràcies. I aquest cap de setmana ho ha estat. Vale. Amb l'accident de Stroll. Hamilton fent una cursa lamentable, plorant per ràdio, i després rebent vots al Driver of the Day. Ricciardo cagant-se amb tot després d'abandonar. Amb la performance que li han muntat a Zou quan ha arribat a la línia de meta. No sé, aquests tipus de detalls són els que a mi em fan feliços i els que m'han fet gaudir d'un gran premi i el que em fa riure. Així que seguim, sisplau, amb aquestes dinàmiques. Després, comentar que Carrerón de Fernando Alonso, que ha sortit tercer i ha acabat setè, i tot i així ha fet un Carrerón descomunal. Doncs la sortida és brutal, una no salida, que diuen. Ha salvat una virolla brutal, ha fet la pitjor estratègia que he vist en bastants mesos, però no. Tot i així, després ha canviat pneumàtics i ha acabat fent una remuntada final per fer-nos gaudir els aloncistes. Pues ja va avançar amb DRS, Meller. Doncs, en definitiva, que la meva reflexió aquesta setmana és que en aquesta vida no tot és guanyar, que es noti que sóc del Barça, no tot és guanyar. A vegades la vida no es tracta només de guanyar, sinó de gaudir i de donar espectacle. Això ho saben molt bé Pol Aeri i Norman, que queden quarantens cada setmana quan fan aquestes curses de 25 hores fent voltes a un circuit. Així que aquesta és la reflexió i seguim endavant, avançant i gaudint de la vida, que és l'important, encara que perdem tot perquè sóc del Barça. Hòstia, no m'esperava gens. Joder! Hòstia, doblegada, tu. Joder. Ui. Increïble. I rep el Pol, eh? Avui el Pol no es riu d'aquest podcast, tio. Joder. Hòstia. Serà desgraciat. Perdona, però vam quedar P38 a les 3 hores de Le Mans. P38, no 40. 38! Amb el cotxe rebentat, que el vaig rebentar jo. És increïble. Ha estat molt bé. Té raó en diverses coses. Una és que la cursa va estar molt bé, però jo crec que la salsa li va posar Valtteri Bottas. Vull dir, la salsa va ser el safety car, Valtteri Bottas, després Lance Stroll fent el tonto. Va ser meravellós. Va ser meravellós. A mi em va agradar molt la cursa, la veritat. Però va haver un punt en què estava una mica justeta. Però és veritat que a nivell estratègic estava bé. Perquè a nivell estratègic estava bé, perquè hi havia bastanta diferència de... d'estratègies i a mi em va agradar molt, la veritat. Hòstia, hem rebut, tio. Hòstia, mira que rebre del Meller, espectacular. Aquest tio és increïble. I ha dit una cosa molt interessant, que jo estic molt d'acord, i és que a la Fórmula 1, o sigui, jo crec sobretot a la Fórmula 1, a la Fórmula 1 no tot és guanyar. Jo això ja ho vaig dir l'any passat i se'm criticava bastant per això, perquè jo vaig dir que a la Fórmula 1 no tots els equips surten a guanyar. I que... Però com ho vaig... No recordo com ho vaig explicar, però era com... Òbviament tothom vol guanyar una carrera,
Però l'objectiu de tothom no és guanyar una carrera. D'acord? Llavors, què passa? Que moltes vegades a televisió, i sobretot a DAZN, no fan ni cas de tot el que passi de l'últim espanyol cap enrere. ¿Vale? L'últim espanyol, un pilot, i a partir d'allà ja no interessa. Res. Zero. Zero. Poden estar fent el carreron de sa vida. No s'acostuma a parlar res. A no ser que hi hagi mil... passin coses molt heavies o... Però no s'enteren mai de res. Recordo, eh? Accident de Lance Stroll a la rellançada. Portem mitja volta. ¿Por qué Lance Stroll está entrando en boxes? Tenen un tio... Tenen un tio al garatge d'Aston Martin, eh? Un tio al garatge d'Aston Martin. Bueno, tio, em jodes. Llavors, jo el que vinc a reivindicar, i porto crec que temps amb el bandera blava aquest, explicant que la Fórmula 1 m'agrada molt perquè encara que guanyi sempre Max Verstappen, a mi m'agraden les carreres. O sigui, és veritat que moltes vegades són suporíferes o no tot lo maques que tu voldries o no sé què, però si mires a davant, segur que no, perquè sempre guanya el mateix tio, però a partir d'allà a mi m'agrada molt, tio. O sigui, hauries de estar atent al que passa. Jo el que m'agradaria és que tothom estigués fotés un ull, tio, el que passa darrere, perquè mola que flipes, tio, perquè s'hostien més, van a saco. Digue'm alguna que passés ahir a darrere. Joder, l'hòstia de Magnussen amb Ricciardo. La lluita de Magnussen amb Stroll. L'undercut que va parir. Stroll a tota la graella de darrere. I Hamilton igual. Joder, però si va estar repartint coses. El que passa és que no va ni enfocar, tio. Hamilton va parir una remuntada que flipes. Si estaves trencat a darrere al final del primer stint. Estava allà que no podia. I li van treure el pneumàtic tou aquell, que era horrible, aquell que li van posar al principi, que a Alonso li va funcionar molt bé, al final de cursa. Va estar bé, està molt bé, tio. La cursa d'Esteban Ocon. Zero. Carrerón. Amb un tractor, tio. Està molt bé. Esteban Ocon quasi puntua amb un Alpine, us ho recordo, eh? Segons Lobato, puntua. Perquè es va entrar tard de l'1 dels 10 segons. Que, bueno, que no existien 10 segons d'això. Carreron amb 5 outs, sí. Sí, sí. No estem d'acord que Esteban Ocon va fer un carreron al Gran Premi de Xina? No estem d'acord, eh? 11, eh? Amb un Alpine. 11. Guanyo Zhu, 14. I li van ficar un podi al mig de la recta, eh? Zhu guanyo, eh? Un... Li van ficar, eh? Allà al mig, eh? Això ho guanyo. 14. 5 retirats. 5 no. 1, 2, 3, 4. 3, 3. 3, 4 i Magnussen. Va, 6 hostiats va haver-hi en total. Bueno, 6 hostiats no. Lance Stroll, hostiat, va acabar la carrera. P15. Kevin Magnussen amb el cotxe rebentat i stop and go i merdes així. Bueno, 10 segons de sanció i tot. 16. Daniel Ricciardo, DNF. Yuki Tsunoda, DNF. Valtteri Bottas, DNF. I em direu, qui va ser P17? Efectivament, amics, el nostre amic de les Amèriques, Carrerón de Logan Sargeant. P17 sense grans problemes que se li recordin. No sé què li va passar, la veritat, no he llegit. No he llegit què li va passar, però... Però si no li va passar res, eh? No es va hostiar amb ningú, no? Logan Sargeant. Doncs P17, per darrere de Lance Stroll, Kevin Magnussen i només per davant dels tres DNFs, diguem, oficials. La veritat. Bueno, a mi m'agrada molt la cursa d'Esteban Ocon i tot plegat, eh? Doncs el tema està en que... aviam, anem a parlar ara sí una miqueta de tot plegat. Aviam, cursa a l'esprint, que ens hauríem de començar a replantejar el format. Hòstia, el format no em convenç, tio. Després de mil anys,
Ah, sí que va tenir sanció, eh? Va avançar un cotxe amb safety car que sortia de boxes i sanció. Ah, vale, vale, vale. Repetim, si tot hagués estat normal, Ocon P16. Que sí, Adri. I si Meiaia tingués rodes, seria una bicicleta. O sigui, vull dir, podem jugar als isis, si voleu. I si Max Verstappen hagués... el debris que es va jalar a la penúltima volta li hagués punxat una roda, Lando Norris hauria guanyat la seva primera carrera de la Fórmula 1. Per tant, Lando Norris, dins el meu cap, campió de la Fórmula 1. Campió, eh? No ha guanyat una carrera. Campió de la Fórmula 1. Ja està. 100%. A partir d'ara, comptarem com a victòria aquesta de Lando Norris. Després de ser el seu màxim defensor, t'ha adonat que no val per res l'esprint. Va, parlem de la cursa a l'esprint. No és que no serveixi per res, és que no... És a dir, m'agrada veure corres... m'agrada veure carreres... Me cago en tot. Torno a començar. M'agrada veure carreres el dissabte i el diumenge. M'agrada veure córrer! Dissabte i diumenge, que és el que volia dir. Però és que no passa res a les carreres de l'esprint. I aquesta va estar bé perquè Alonso estava fora de posició. Perquè la quali va ser en pluja. I això va estar bé. Vam enganxar la pluja. Però en sec que hagués sigut una merda. El que vull dir és que... En aquesta crec que tot i així va estar prou entretinguda perquè hi havia pilots fora de posició, però si no és que tampoc, tio, dos qualis ho trobo inútil i jo sóc, recordeu que jo porto temps dient que s'haurien de repartir punts a les qualis, us ho recordo. He rebut moltes faltades de respecte per defensar aquesta posició. Vale. Però dos qualis em sobra. O sigui, me'n sobra una de quali. Amb una ja faig. No em cal. I amb carreres vaig el mateix. Amb una llarga ja faig, la veritat. Amb una llarga ja faig. I jo faria una quali per les dues carreres i a la merda. O si vols fotre-li una mica de show, la cursa a l'esprint amb parrilla invertida i a la merda. I ja està, tu. Jo crec que dos qualis és excessiu. És excessiu. Crec que amb una... ja estaria jo content. Ara, el que sí que trobo que és un encert respecte a l'any passat, i això s'ha de reconèixer, és que no hi hagi parc fermer després de la primera quali, sinó que el parc fermer sigui pues, després de... o sigui, a la quali del dissabte. Vale. O sigui, a la quali del dissabte hi ha el parc fermer, com és habitual en un cap de setmana normal. Això està bé, però és un pedaç a un tipus de cap de setmana que no m'agrada i que sincerament, si em pregunteu, ja vaig fer un tuit, ni idea de com funciona la quali de les sprint, jo ja m'he perdut, no sé quants minuts duren les qualis perquè no m'he perdut i tampoc m'interessa, no ho sé, jo crec que ni els equips surten i aviam què es troben i no sé ni a quins gran premis hi ha carrera a l'esprint, aviam F1, sprint, GPS, no sé ni quants carreres de l'esprint? Mira, us ho dic ara. Hi ha curses Xina. Ja l'hem fet. Miami. Bueno, doncs el proper Gran Premi, gent, ens jalem una altra cursa a l'esprint, a Miami. El cap de setmana del 3 al 5 de maig. Llavors, Àustria. Estats Units. Austin. Brasil. I Qatar. Bueno. T'agrada la Fórmula 1? Aquest és el teu podcast. Sí, aquí jo us estic donant informació de servei, gent. No crec que ningú de vosaltres se sàpiga les carreres de l'esprint, sincerament. I no crec que ningú de vosaltres sàpiga quan dura la Q2 a les qualis de l'esprint, sincerament. No crec que ningú se sàpiga això. La veritat, em preocuparia. Si algú se sap què dura la Q2... que ha de durar 8 minuts, no dura 8 minuts, dura més, dura 10 o 12 o... no ho sap ningú, no ho sabeu, no ens ho està inventant.
Mira, el Chumi Chumi, per exemple, diu l'esprint està bé però necessita un retoc. Parella invertida, pesos afegits en funció de quali. Pesos afegits, oblida't, perquè és una utopia. Ho veig molt... massa boig. I graella invertida, jo crec que Liberty li té l'ull molt ficat. Ens enjalarem alguna. L'any que ve, segur? L'any que ve o d'aquí dos anys? O... Crec que serà algun pas... alguna vegada, aviat, ens jalarem una parella invertida 100%. Ho tinc assumidíssim. I les curses a l'esprint, pots queixar-te el que tu vulguis, però això ha vingut per quedar-se. Vull dir que això sembla que no ens les podem treure de sobre ja. Crec que no, ja està. Vull dir, això queda aquí. A mi m'agrada que hi hagi carreres. L'únic que... Per mi el problema és molt més endèmic. És molt més de... joder, per què les carreres a l'esprint són... normals, saps? O sigui, per què les carreres de sprint mira, ja no, tampoc és que no m'entusiasmin, és que anem amb camions, tio, perquè anem amb putíssims camions híbrids que pesen la vida i que no hi ha una merda, tio, si no s'avancen. Oh, no, però sí que s'avancen, mira. Sí, amb DRS, no te jode. Clar, hombre, a la recta avanço jo, amb DRS, apret un botó i gas, tio. No m'agrada. Perdó, enèsima vegada que ens queixem del DRS en aquest podcast. Ara ja estic destapat. Jo ara ja rajo del DRS obertament. Ja no és allò de què us semblaria si... No, jo ja rajo directament. Vull dir, el DRS, els avançaments amb DRS m'aporten menys 4. De fet, jo ho he dit més d'una vegada, que em treuen emoció perquè deixen passar el cotxe ràpid. Mireu, el WTCR, és a dir, el World Touring Car, la R no sé de què, ho van provar i ho van desfer la parella invertida. Molts accidents pel cost elevat als equips. Home, jo crec que la Fórmula 1, els costos elevats, això no crec que fos. Però és veritat que tampoc... Què ens aportaria? Que Verstappen igualment sortiria a vuitè i diries oh, no, perquè clar, perquè hi ha gent fora de posició, no sé què... s'avançarien amb DRS igualment. Els cotxes ràpids avancen i ja està. Vale. Es pot avançar sense DRS. El problema és que es farien 10-12 DNF en els intents. No, home, no, tio. Això no t'ho compro gens, eh? No es podria avançar sense DRS, eh? Hi hauria contadíssims els avançaments. En aquest Gran Premi de Xina us diré que aquest circuit, molt bé, eh? Molt bé, eh, aquest circuit. Molt bé aquest circuit, em va agradar, ja sempre és un circuit que m'ha agradat. Crec, és pura intuïció, crec que iRacing sortirà aviat aquest circuit, perquè iRacing vaig llegir que estan a Àsia o estan anant a Àsia o aniran a Àsia a escanejar circuits. Espero que aquest sigui un dels circuits. Però va estar molt bé, el circuit està molt bé, i hi ha punts d'avançament sense DRS, cosa que se celebra. Se celebra. El primer sector, hi ha allà on Alonso, Sainz i tal, va estar allà està molt bé, la veritat. Allà està molt bé. Quan torni a Malàsia fan el ple, oblida't. Però si està en quiebra, està quebrat aquell circuit, o té alguna cosa així, la veritat. Està una mica cardat, la veritat. Està una mica cardat. Quan... Això vaig llegir, que estava una mica el circuit de... o que l'estaven rescatant, o... Estava una mica complicat, la veritat, el tema de Malàsia. No, però la Fórmula 1 no hi té interès de tornar, eh? No hi té interès de tornar. Però vaig llegir això, que el circuit... És com que l'ha comprat el govern o alguna cosa així, però està lluny de poder tornar, la veritat. Vale, aviam... La cursa a l'esprint. Estava parlant de la cursa a l'esprint, disculpeu-me. Cursa a l'esprint. Ja us he dit tot, Alonso... Ah, anem a l'ascensió. Vale, parlem de l'ascensió d'Alonso. Vale, minut, quasi una hora de podcast. Pues allà vaig. Sanció a Fernando Alonso. Aviam. 1. Aquest tipus d'acció, al meu entendre, no s'haurien de sancionar. 2. Tal i com ha anat l'últim any... Aquesta acció, 100%, s'havia de sancionar. Al meu entendre. Per què? Perquè la Fórmula 1 és de vidre. És el que diu l'Adrià ara, per exemple, al xat. És a dir, crec que... O sigui, crec que era més coherent
sancionar-la que no sancionar-la. Aquest és el problema. Aquest és el problema, que hem creat un monstre i ara aviam com el paren. Perquè hagués sigut més... al meu entendre, podeu discrepar, òbviament. Al meu entendre, hagués sigut més inconsistent no sancionar aquesta acció que sancionar-la. El que passa és que la sanció és molt excessiva. Els 3 punts, sobretot. Els 10 segons encara colen. Els 3 punts no els entenc, la veritat. No els entenc gens, tio. Per què li carden 3 punts del carnet, tio? No ho entenc. No ho entenc. I per altra banda, el punt que apunta l'Adrià aquí al chat, que diu, clar, Hamilton i Sainz fan el mateix. El de Hamilton, l'acció de Hamilton no me'n recordo. Crec no recordar-la. Ah, a la sortida amb Norris. No és el mateix. Per mi, Hamilton no força fora a Norris. El problema és que Norris xafa la part humida, i per això se'n va. Però no és que Hamilton el... Aquí no ho veig. Amb Sainz sí. Amb Sainz a Leclerc sí que li fa la trampa i l'envia una mica a Cuenca, la veritat. Vull dir que una mica més i l'envia a Cuenca. Una mica més i l'envia a Cuenca. Va ser bastant divertit, la veritat. M'ho vaig passar bastant, bastant bé. Ara, tampoc us compro ni el discurs de la bandereta. No, és que sancionen a tothom que no és britànic. No te'l compro. Segon, no, és que la FIA vol que Alonso es retiri. No te'l compro. No, és que la FIA... Avui he llegit un tuit. La FIA vol putejar Aston Martin. Premi a tuit de l'any. Tuit de l'any, gent. No, home, no, això no t'ho compro. El que passa és que hi ha una incompetència descomunal, tio. Que hi ha una incompetència molt heavy, tio. Hi ha inconsistència, sobretot. Inconsistència, moltíssima inconsistència. Per exemple, hi ha accions aquest cap de setmana que se sancionen i que altres vegades no s'ha fet. Per exemple, aquí el sancionen sempre a Logan Sargeant, com acaba de posar el Gerard aquí al chat, o Kevin Magnussen, sempre rep. Kevin Magnussen sempre rep 10 segons de sanció. No hi ha carrera que no acabi amb 10 segons de sanció. Merescuts, aquesta vegada, perquè va rebentar a Yuki Tsunoda. Li va fer un dive bomb que flipes i, òbviament, no. Es va passar la frenada i el va impactar amb un Yuki Tsunoda pobret que es va, bueno, una mica putejat, diguem, però l'acció és, diguem, més forta, per mi, més forta que la de Alonso a Sainz, però el concepte és el mateix, és a dir, es toquen i un expulsa l'altre, bàsicament. El que passa és que a Sonoda li pareixen una nata descomunal. Però el concepte, diguem, el reglament s'emparen en el mateix, en toc, bueno, dive bomb amb un toc que fa que l'altre, bueno, primer que es toquin i segon que l'expulsen. El que passa és que amb el d'Alonso i Sainz és més subtil, i el de Magnussen és que és un marrano, tio. Li tira el cotxe des de Cuenca, tio. Li tira el cotxe, bueno, li pareix una nata, tio, descomunal. És un guarrete, és un guarrete. No crec que... No va per aquí. No us compro gens el discurs d'aquest, de l'AFA, us una secta de famílies adinerades, se'ls va colar una història fa 20 anys i encara està allà lluitant contra tot i contra tots. No, perquè Alonso no és el més perjudicat. No costuma... O sigui, el que passa és que aquí té molta més repercussió el que li passa a Alonso, però és que de sancions en rep tothom, eh? De sancions en rep tothom. El problema és la inconsistència. Dues curses, 6 punts. Sí, això l'han cardat bastant fort, la veritat. Però no us compro gens que sí. O sigui, quin interès... La meva pregunta és, quin interès té la Fórmula 1 en fer fora Fernando Alonso? Cap ni una. Un motiu. Un motiu. Que sigui racional. Rajar. Bueno, serà que no hi ha pilots que rajen. Sí que n'hi ha. Poder posar un altre pilot britànic. Mira, aquest és l'únic motiu racional que li veig, Gerard. Aquest és l'únic... Això és veritat.
No, no sé, lo dels punts no té, no té massa, massa sentit. No té massa sentit. Mira, el Sugre, per exemple, diu molt pesats els pilots queixant-se de tot. Després els sancionen i a plorar. Que entenc la raó, però ja és com els futbolistes fent teatre. No entenc el missatge. Ah, que els pilots es queixen per tot. Això una mica. Últimament, és veritat que tots es queixen molt. Però això és pel tema dels team ràdios, perquè ara, com que saben que tot els hi graven i tot els hi treuen, pues jo crec que rajan una miqueta més, més per això. Va, anem a parlar de la cursa, o sigui, una mica de resultats, va. Max Verstappen, molt bé, ets molt bo, molt bé, crac. Lando Norris, quasi guanya, si Max Verstappen hagués punxat roda, Lando Norris hagués guanyat, vale? Per tant, mitja victòria per Lando Norris. Una grandíssima cursa de Lando Norris, la veritat. O sigui, m'ha agradat, em va encantar, tio. Lando Norris està molt fort. Crec que no és tant, que també mèrit dels McLaren, però Lando Norris porta dues o tres carreres, que està molt bé, la veritat. Està molt bé, està molt bé. Està molt bé. Està desmuntant tot el xiringuito de les acadèmies i de pilots joves, etc. Qui, això? L'Alonso? Per què està desmuntant tot el xiringuito de les acadèmies? No entenc aquesta teoria. Però si Alonso té una acadèmia de pilots on té pilots que estan representats per ell en acadèmies de pilots, no entenc. El següent podi sense victòria de Norris serà el pilot amb més podi sense haver pogut guanyar en tota la història de la Fórmula 1. Podria ser. Està empatat ara mateix. Està empatat. Pues serà així. Molt bé, Checo Pérez, tercer. Jo no ho he llegit massa, però tinc la sensació, Lando Norris li estava retallant a Checo Pérez a la primera parada. O sigui, el primer stint, per això paren el Checo Pérez. Entenc. Però Lando Norris li estava retallant 7 dècimes en 3 voltes, em sembla, li va retallar. No? Estava a 2.5, semblava que s'anava acostant i tal. Jo tinc la sensació que sí que hagués pogut arribar a haver-hi una lluita. En tot cas, Lando Norris va aprofitar molt bé el tema de el Full Course Yellow, diguem, el Virtual Safety Car. Li va caure bé com a Charles Leclerc. El tema està en que, bueno, aquí l'Adrià estava tirant teoria conspiranoica de que li aguanten el Virtual Safety Car. De fet, li hagués anat millor un Safety Car que un Virtual Safety Car a Lando Norris. Li hagués anat millor. Entra en una segona volta, que no estava mal tirat. Sí, li hagués arribat millor. Perquè el Safety Car, diguem, hagués... Aviam, com ho explico? Per situació de carrera. Per situació de carrera. El Max Verstappen estava passada a la sortida de boxes. Per tant, el safety car surt per darrere, passen tots una volta. Clar que sí, clar que sí. Al revés, li hagués anat millor un safety car que un virtual safety car a Lando Norris. Li hagués anat millor. Que sí, hombre, que sí, per situació de pista. Perquè el Max Verstappen havia passat l'entrada de boxes. Charles Leclerc, quart. Charles Leclerc, amb moltíssim més ritme que Carlos Sainz, algú em deia que és el primer cap de setmana que Charles Leclerc està millor que Carlos Sainz. Sí, segurament. Una mica passa enrere, diria jo, de Carlos Sainz, i passa endavant també de Leclerc, però passa enrere de Carlos Sainz perquè a la cursa, a l'esprint, em va tornar a recordar el Carlos Sainz d'antes. D'abans. Sabeu allò que jo havia dit que ja no era... Que ja no sé què... Tinc la sensació, i és només una sensació i pot ser només un gran premi, però em va recordar molt aquella època, la veritat. Perquè en el moment en què li comença a tirar el cotxe a Alonso, se li va una miqueta les... Li triga molt, al meu entendre. No pot, o sigui, li costa. I a la que ho intenta, pues acaba com acaba. I el diumenge, Charles Leclerc amb moltíssim més ritme de Carlos... Ai, de Leclerc tot el cap de setmana. 11 segons, li treu Leclerc en cursa a Carlos Sainz.
Ara mateix, Charles Leclerc està per davant, però clar, està per davant al Mundial perquè Carlos Sainz també té un apèndix menys. George Russell, sisè. Molt bona cursa, diria jo, de George Russell, que semblava el Mercedes que no acabava d'anar. George Russell sí que el posa a puesto. Hamilton li va costar una miqueta més, sobretot en quali. En quali, el de Hamilton no té cap tipus d'explicació, bueno, que va cometre un error. I estic llegint a molta gent, rajar molt de Hamilton i tal. No sé a nivell mental com està, de si té el cap ja pensant en l'any que ve i tot plegat. Però sorprenent, si més no, el tema de la cua a Hamilton. George Russell, sisè, ja us he dit, a mi m'agrada molt la carrera de Russell, tota l'estona lluitant amb Piastri i amb Alonso. S'aprofita una miqueta de la situació d'Alonso, que el safety car no li va gens bé a Alonso per l'estratègia, i també dels problemes d'Oscar Piastri, primer per trobar ritme i segon també amb els danys per culpa del trenet de Lance Stroll. Oscar Piastri lluny del seu company d'equip una vegada més, tio. L'any passat no estava tan lluny de Lando Norris, no ho entenc. Acaba a 40 segons una vegada més del seu company d'equip, tio, Piastri. És a... No sé. Suposo que li deu estar costant més aquest any adaptar-se als setups, o no ho sé explicar gaire, la veritat. Igual que Hamilton, que una vegada més el seu company d'equip li fot un fill, tio. No sé com us expliqueu vosaltres el tema de Hamilton. No sé com us ho expliqueu. Jo tinc la sensació que no està tan malament, vull dir, és una opinió personal, eh? Podeu discrepar tot el que vulgueu. L'error a la Q el paga molt car, i en cursa se li atravessa l'estratègia perquè li foten un pneumàtic tou que no funciona al principi i per això es queda darrere. Però tot i així, puntua. I fa P2 el dia previ, exacte. Però hi ha molta gent rajant moltíssim, eh? De Hamilton. Un Hamilton que fa P2 en pluja. P2 en pluja. Que allò que diuen que en pluja tothom s'iguala i no sé què, i tot plegat, no? Piastri el veig com l'any passat, diu el Gerard. I llavors que donem mèrit de Lando Norris en lloc de mèrit d'Oscar Piastri? Parlem de mèrit de Lando Norris i en lloc de demèrit d'Oscar Piastri. O sigui, ho atribueu més a un mèrit de Lando Norris que porta el McLaren una punteta més endavant que Piastri, que el fot enrere? Ok. Podria ser. Nico Hülkenberg, P10. Anem primers de segona divisió, gent. Un puntet més de Nico Hülkenberg en una cursa excelsa. Bueno, diria jo de no morició de Nico Hülkenberg, que porta un puntet més cap a les màquines de la maquinària industrial de Haas. Doncs, aviam, molt bé. Esteban Ocon, 11, ja us he dit abans, que per mi carreron d'Esteban Ocon, que salva els mobles de forma excel·lent. És el... Diguem, no suma punts, però ens sembla que a nivell de resultats els fa pujar una posició al Mundial. Efectivament, Alpine té els mateixos punts que Williams i que Sauber, però l'últim al Mundial és Sauber. L'últim al Mundial és Sauber. Per cert, algú aquí al chat ja està dient punts fins a la P12 ja d'allà, i us diré que vaig llegir l'altre dia algú que defensava el que parlàvem l'altre dia al Bandera Blava, de que molaria que hi hagués punts fins més endavant, perquè a dia d'avui gairebé tothom acaba la cursa. I abans, quan puntuaven els 8 primers, era perquè molta gent abandonava. I quan puntuaven els 6 primers era perquè molta gent abandonava. Llavors, tindria sentit moure una miqueta les puntuacions enrere. A part que li donarien més visibilitat als pilots de darrere, per tant, al final, més diners, més, m'explico, més diners a patrocinadors, perquè es veurien més, perquè... No? Llavors, igual és bo per l'espectacle i és bo a nivell de pasta per la Fórmula 1, jo entenc que sí. El que passa és que entenc que deu haver gent que deu dir no,
no pot ser que puntuï tothom perquè no sé què. Bueno, haguéssim vist segurament alguna lluita més. Àlex Albon, a 3 segons d'Esteban Ocon, no és mal cap de setmana d'Àlex Albon, que li fa una mica d'entrapada als Alpine amb un tratge Pierre Gasly, que s'ha queixat a fondo d'Esteban Ocon aquest cap de setmana, perquè és veritat que Ocon li va fotre algunes tancadetes guapes, però en tot cas, una vegada més, Pierre Gasly superat per Esteban Ocon. Només 7 segons, Només 7 segons de Pierre Gasly. Tampoc li ha tocat pagar una mica els plats trencats, ha tingut... ha pogut salvar, diguem, una miqueta els... la cursa, i jo crec que no és mala cursa tampoc de Pierre Gasly, però una vegada més queda per darrere Esteban Ocon. Zhou Guanyu, bueno, li van fer la seva particular cerimònia, va ser bastant espectacular, la veritat. A l'acabar la cursa li foten un allà com un plafó, un mat acrilat allà a la meta, que per cert Lando Norris no hi va anar a aquella zona, hi hauria d'haver anat, però bueno, és igual. Zhou hi va allà, li foten un cartellet, perquè òbviament ja preveien que podi no faria. Llavors li foten un cartell que posa Zhou, i el Zhou aparcant el cotxe allà. És una escena espectacular, Lo millor de l'esport, gent. Lo millor de l'esport. P14 per Zhou Guanyu, que jo porto temps dient que seria la seva última temporada a la Fórmula 1, però us diré que després de veure aquest cap de setmana us diré que no és. Ja us asseguro ara que no és l'últim any de Zhou Guanyu a la Fórmula 1. Vaja, em sorprendria molt. Ara, havent vist aquest cap de setmana, molt em sorprendria que Zhou no estigués l'any que ve a la Fórmula 1. Lance Stroll, P15. Bueno, ja n'he parlat. Estrolada de l'any. Lance Stroll, sempre hem dit que és capaç del millor i el pitjor. Bueno, de coses bones i de molt dolentes. I una vegada més ens demostra que bastant divertit, la veritat. Bastant divertit. Jo crec també que no és ben bé... És culpa seva, Perquè els altres frenen i ell no. Però tot això és una sèrie de catastròfiques desditges, Perquè tot comença amb una frenada in extremis de Carlos Sainz, després una passada frenada de Fernando Alonso, que va fent pu-pu-pu-pu-pu-pu, acordeón i acordió, i al final Stroll és el que no l'evita. Òbviament és culpa dels Stroll. Jo crec que tampoc l'hagués sancionat. Li hagués fotut algun punt al carnet, safety rating, saps? Li hagués baixat el safety rating, però algun punt al carnet, però els 10 segons no tenen massa sentit, la veritat. Perquè, total, perquè... No crec tampoc que sigui culpa de Carlos Sainz, Carlos Sainz no fa... És a dir, no reacciona igual que els de davant, però tampoc és gravíssim el que fa. No considero que sigui molt greu, la veritat. Bueno, però ja s'està posant verd, No és tan estrany el que fa, Perquè el que fa és recuperar distància, frenar per girar, que és el que toca. No és tan estrany. El que passa és que els altres van molt enganxats i no fan cap... Puc entendre-ho. Però no em sembla tan greu, la veritat, el que fa Carlos Sainz. No em sembla tan greu. Kevin Magnussen, bueno, s'immola contra Yuki Tsunoda, que és un dels DNF. Logan Sargeant, que el sancionen per un tema del boxes, ja ho hem dit. Logan Sargeant sí que us aposto que aquest any jo crec que serà l'últim a la Fórmula 1. Drama una vegada més de carrera, superat per absolutament tothom, i a més sanció una altra vegada, La FIA vol fer fora Logan Sargeant per ficar un altre britànic. La FIA vol fora Sargeant, una sanció més per ficar un altre britànic. Una vergonya, lamentable. Com amb Ricciardo. Ricciardo, un gran premi que està humillant a Yuki Tsunoda, perquè tot el cap de setmana molt més ràpid que Yuki Tsunoda. I Lance Stroll li pareix en la carrera, tio, pobre. És veritat, tot el cap de setmana estava millor que Yuki Tsunoda i no estava malament, Ricciardo. Jo et diré que igual hagués puntuat, però és veritat, a més l'han sancionat per la següent. Per què l'han sancionat? No me'n recordo. Per insultar, per què? No me'n recordo. Per què l'han sancionat? Sí, 3 posicions a la graella, però no me'n recordo per què l'han sancionat, la veritat. No me'n recordo. Yuki Tsunoda, doncs ja us ho he dit, superar
perquè s'emporta algú a, bueno, a Piastri, però em sembla que no era per això, la sanció. Bueno, és igual. Tres posicions de sanció que segur que no són culpa seva. Yuki Tsunoda, superat aquest cap de setmana pel seu company d'equip, però bueno, Lance Stroll li ha fet la feina de guanyar el seu company d'equip i ha adelantat safety. Sí, per avançar a safety és la sanció a Ricciardo. No té gaire sentit la sanció, però bueno. Voleu? Veieu? Ricciardo, australià, volen ficar un altre britànic. Un altre britànic? No, perquè a més em sembla que era una mica injusta. Perquè la sanció, us explico per què és injusta. Després direu que Fernando Alonso lluita contra els titans i és David contra Goliat, eh? Daniel Ricciardo, quan té l'accident amb Stroll, Nico Hülkenberg els passa. Els passa. Perquè tenen un accident. Lògic. Una vegada més, o sigui, quan salta el safety car, Ricciardo avança Nico Hülkenberg, que es deixa passar, perquè es considera, o ells consideren, que, clar, Ricciardo sí que ha seguit. Llavors, Nico Hülkenberg no havia d'avançar a Ricciardo. I ho recuperen així, ho deixen així. I ve la FIA i fa... A veure amb el teu passaport. Australià! Toma ja! Vinga, sancioneta, nen! Torna't a la teva presó de britànics. I Ricciardo, pues, sancionat per 3 segons. Ai, per 3 posicions al proper Gran Premi. Però aquesta no us la dirà de zon, gent. Aquesta no us la dirà de zon. I Valtteri Bottas, pues, que va decidir aparcar el seu cotxe en una xicana. Una vegada més, Kik Sauber fent aturades de més de 5 segons. Des d'aquí, aplaudiment i escalf als mecànics de Sauber, que espero que no n'hi hagi cap que l'hagin fotut fora, perquè realment bueno, és bastant espectacular, la veritat, el que està fent Sauber aquest any a les aturades. És bastant increïble. Gent, molt bona cursa. Us diria, la millor de l'any? No sé. De les millors, segur. Jo m'ho he passat molt bé. Va valer la pena tant llevar-se com a les 5 del matí, a la quali, el divendres, la carrera va valer molt la pena. Però sabeu què és el que val la pena? Seguir categories que no són la Fórmula 1. Com per exemple, aquest cap de setmana, la IMSA, espectacular, a Long Beach. Increïble. Increïble. De veritat, la IMSA es pot seguir gratis. La IMSA, per qui no ho sàpiga, és la resistència a... És el campionat de resistència americà. És espectacular. Espectacular. També hi ha hagut el WEC. Espectacular. La cursa és increïble, la d'Imola. Amb drama de Ferrari, pluja, 6 hores d'Imola. Espectacular. El Mundial de Resistència. Per tant, us animo a que vegueu altres categories com la millor categoria americana. Segons... El pol aeri, secció verda, blanca, quadres. Endavant. Bones, NASCAR maniàtics. Benvinguts a la millor secció del Bandera Blava, on parlarem de la millor categoria del motorsport, on només et sancionen per $5,000 per tirar-li debris del teu cotxe destrossat a un altre que t'ha fet marmar fortament. Hòstia, és que és antològic això, tio. És antològic, És que són uns volats, tio, els americans, de veritat. És que jo no... És que no. Benvinguts a la secció Verda Blanca Quadres, on parlarem de la NASCAR en estat pur. Avui... Algun dia li ensenyaré al Pol com editar els àudios perquè el fiqui amb MP3 i no gravi a l'altaveu. I deixarem que soni una miqueta més, Aquest meravellós himne. Algun dia l'explicaré. Yes! És tota aquella. Vale. Avui parlarem d'una tècnica que s'anomena bump and run, a.k.a. toca i corre. I us preguntareu, però Pol Aeri, què coll és el bump and run? I jo us diré, doncs, bueno, és molt fàcil. És una tècnica legal, repeteixo, legal, d'adelantament que s'utilitza quan el mermao de davant va més lent que tu, però no lo suficientment lent com per adelantar-lo fàcilment. Aquí tu, doncs, decideixes que a la següent frenada
frenaràs una miqueta més tard i li faràs un petit toc a la part de la darrera del seu cotxe, desestabilitzant-lo i enviant-lo al carril lent, què? És a dir, poder al carril de dalt. Què? Això fa que tu puguis obtenir el carril ràpid i poder-lo adelantar molt més fàcilment. És una tècnica bastant perillosa, però eficaç, que sempre porta alguna petita discussió. A.K.A. et tiro parts del meu cotxe destrossat perquè m'has fet marmar fortament i t'has passat amb el pump, o algun cop de puny al box postcarrera. Així això doncs, no és la... aquí finalitza la secció verda-blanca quadres. Una abraçada a tots els fans i futurs fans de la NASCAR. Hosti, Besis amb... de Fressis. Besis de Fressis! Hòstia, increïble, tio. O sigui, de veritat que és increïble com... O sigui, a la NASCAR tu pots rebentar el pilot de davant, és el que ha vingut a dir el Pol, perquè la línia és molt fina, de dir, li faig un petit toc per desestabilitzar-lo, amb l'estampo. O sigui, la línia és molt... molt fina. Molt fina. I els americans no es deuen estar d'hòsties i es deuen parir unes nates. Joder, tio. Que fort. No sabia que fos legal el bump and run, la veritat. Pensava que era il·legal. O sigui, pensava que era legal fins que provoca una groga. És a dir, tu pots fer bump and run i estampar algú, eh? Que bèstia, tio. Pots estampar-lo tranquil·lament, només seràs vist com poc cavallerós. És fortíssim, és fortíssim. Hosti, és la millor secció de la bandera blava, eh? És espectacular, això, eh? És l'única secció, realment. L'altra és... els altres dos donen la seva opinió. Després del box es foten escopetassos i arreglat. Ah, efectivament. És increïble. O sigui, tu pots provocar grogues, eh? Fuà. És loquíssim. Ara, el chat d'iRacing et deuen dir de tot, eh? Vull dir... també, si fas això... gent, fins aquí el resum del bandera blava del... joder, el post del Gran Premi de Xina. Ah, no, espera, que m'oblidava d'una secció. M'oblidava d'una secció. Mireu, tinc aquí l'estrella del sorprès de l'espectacle d'aquest últim Gran Premi. Segons vosaltres, qui és l'estrella? L'estrellat, la sorpresa de l'espectacle. Comencem. Adri Haro, estrella, Max Verstappen. Estrellat, els break test, perdillada de la temporada. Sorpresa, el ressorgiment de Norris gràcies als Marshalls. Per res esbiaixat, aquest comentari. Espectacle, els Marshalls i encarregats en general. Emma Veloso 97. Estrella Verstappen, estrellat, Bill Balastrol. Sorpresa, Norris, espectacle, Zhu i els fans de Xina. Totalment cert. I guapíssim el circuit, repeteixo, m'agrada molt. Estrella, Norris, estrellat, Gasly amb el mecànic. Ui, aquí m'he perdut. Què li passa al Gasly amb el mecànic? Algú context, sisplau. Jo això no me'n recordo ja, eh? Què li ha passat al Gasly amb un mecànic? Que, no sé, jo no... la veritat és que em falta context. Sorpresa, l'èxit de públic i com animaven, espectacle Verstappen frenant i provocant una estampida d'empanats. Stroll número 1. No va ser Verstappen la culpa. Si d'algú no és culpa, és de Verstappen. Qui arrenca tot això és Sainz, en tot cas, eh? Que no crec tampoc que sigui culpa de Sainz. Perquè és sèrie de catastròfiques desditges. En tot cas és de Sainz, no de Verstappen. Ah, el Gasly amb el mecànic és veritat. No va entrar una roda i li va saltar un mecànic a l'intentar sortir. És veritat, se li va caure. Ah, Verstappen va dir que ell creu que l'alia ell al prepodi. No, jo crec que no. Bueno, és igual. Si ho diu ell, endavant. Estrella, Verstappen, estrellat, RB Visa Kajab. Sí, és veritat. Sorpresa, Norris, espectacle, Stroll. El Sergi diu estrella, Norris, estrellat, Stroll, sorpresa, dolenta. Ferrari, és veritat, no tenien gaire ritme. Espectacle, els Marshalls amb el cotxe de botes. És que no el va deixar en punt mort, crec, eh? I no movia el cotxe aquell. Parlem d'esports, diu estrella, Norris, amb menció especial, Verstappen. Estrellat, Stroll, no et pot passar això. Sorpresa, el circuit, el recordava pitjor. Ah, està molt bé això, eh?
Espectacle Alonso a l'últim stint. L'Herrero diu estrella Verstappen, estrellat Stroll, comissaris de pista per treure el cotxe de botes i el tractor, desastre, sorpresa Norris, espectacle Alonso. El Chema diu estrella Zú, l'heroi local, estrellat Stroll, sorpresa Norris i espectacle Alonso. I també veig aquí el Nonar 35, estrella Norris, és un estratega, estrellat als Haas. Què? No hem vist la mateixa cursa, eh? Com que ha estrellat als Haas? Però si puntua. Però què més vols, tio? Punts de Haas, tio. Afició exigent, eh? De Haas. L'afició exigent de Haas. La gent vol una pole. La gent vol una pole. Sorpresa dolenta Hamilton, ja que li ha costat la remuntada amb un cotxe superior. Espectacle Alonso. Esteu passant un munt de links pel xat que òbviament no puc posar perquè tots aquests tenen drets televisius i no puc posar, òbviament. Però en tot cas, si algú els vol recuperar, si algú els vol recuperar els tuits, pot entrar al tuit i els veurà. Bueno, gent, sí, la decepció va ser Jajas, no Has. La Jajas sí, amb la P38 de les 3 hores d'Alemanys. Abans d'acabar, m'agradaria compartir amb la gent del Bandera Blava el premi a millor streamer de l'any! Ja sé que això és un podcast, però és una barreja híbrida entre moltes coses i la gent del Bandera Blava no havíeu vist encara, o potser no ni ho sabíeu, perquè hi ha gent que només escolta el Bandera Blava, tot i que em sorprendrà que arribi aquí al final, però bueno, que fa cosa de 15 dies doncs vaig rebre el guardó a streamer de l'any 2024, que vindria a ser com Max Verstappen quan guanya el Mundial, quatre grans premis abans d'acabar. És a dir, jo ara ja sóc campió tot l'any. Estem a l'abril, tinc tot l'any per gaudir d'això, ¿vale? Llavors, és tot vostre, efectivament, és tot vostre, per tant, ja vindreu a recollir el vostre bocí quan us toqui. Res, mil milions de gràcies per seguir-me, gràcies per tot plegat, pel suport. De veritat, és un autèntic plaer, i és un autèntic plaer poder crear productes com... com el Bandera Blava i poder fer podcast i contingut diferent i en català, en la nostra llengua, perquè puguem gaudir de la Fórmula 1 amb el nostre idioma. Així que mil milions de gràcies, perquè la veritat és que vull dir que gràcies al jurat, a la gent que em veu votar també, tot i que només vaig enterar que només valia un 30% les votacions després, però bueno, això ja en parlarem. Només valien un 30% i els 30 era el jurat. Així que, bueno, gràcies també al jurat i a la gent que creu que, pues, pressiona una mica, millor que sóc, pues, el millor streamer de l'any 2024. No, res d'això seria possible sense vosaltres, perquè si ningú em veu, pues, ja em diràs tu, això pues, serveix per tenir-lo ple de pols a l'habitació. El premi real és estar amb vosaltres. Segals, deixeu-vos passar, que teniu Bandera Blava. Ens veiem al proper gran premi, que us dic el quan és. Horaris, Miami, GP. Estic fent el que podríeu fer vosaltres, que és buscar al Google quan és el Gran Premi de Miami, però us ho dic ara mateix. Mireu, serà el divendres, dia 5 de maig, a les 8 del vespre, els lliures 1, a les 11:30, els lliures 2, el dissabte... Això no està bé. Cago en tot, de zon, m'estava trolejant. Ara! Joder, quasi em corre l'esprint, anava a dir, però què diu, lliures dos? Si no n'hi ha. Vale, F, s'ha trencat el xat. Vale, som-hi. Els lliures 1 és el dia 3 de maig a les 6:30 de la tarda, la qual i l'esprint divendres a les 10:30 de la tarda, la cursa a l'esprint dissabte a les 6 de la tarda, la classificació és el dissabte a les 10 de la nit i la cursa diumenge a les 10 de la nit. Per tant, Bandera Blava el dia 6 a partir de les 6 de la tarda en directe a Twitch i a la resta de plataformes una vegada s'acabi la Twitch sessió. Segals i segals, gràcies per ser-hi. Ens veiem al proper Gran Premi, que serà el Gran Premi de Miami, que sens dubte serà apassionant amb el meravellós... circuit de Miami. És esplèndid, una autèntica meravella. Segals, segals, deixeu-vos passar, que teniu Bandera Blava. Gràcies per ser-hi, adeu!
Come on, where's the blue flex? Do I have to front over? Thank you for what? Lap car. Come on, blue flex. Michael, blue flags. Michael, this guy makes us lose the position. Bandera blava. El podcast de Fórmula 1 català amb la parsimònia d'un doblat. L'automobilisme és menys esport. És un esport, és meravellós, però no és un esport.